però les hores són les que són i no arribem. És que no, jo no arribo, vull dir, jo aquí ja tinc més que suficient. Musicoterapeutes i persones interessades en aquest àmbit es van ajuntar el dissabte 4 de novembre a la sala Ferrer Malet de l'Hospitalet de l'Infant amb motiu de l'onzena àgora de musicoterapeutes de les comarques de Tarragona. En aquests espais, els assistents comparteixen experiències i promouen la investigació d'aquest món, on la música i el so són claus per a aquest tipus de teràpia. Doncs aquests espais de trobada de musicoterapeutes i altres professionals, sobretot, se fan perquè intentem compartir experiències entre nosaltres i també perquè per donar a conèixer la musicoteràpia, com donar a conèixer el que significa la musicoteràpia en si, l'ús de la musicoteràpia i els diferents àmbits que nosaltres treballem. La jornada portava com a títol la praxis musicoterapèutica en diferents entorns professionals, on docents i especialistes escoltaven les tres ponències exposades i debatien i compartien les seves opinions. És una disciplina científica en la qual s'avalua d'una manera molt, molt precisa, molt, molt estricta, i la idea és que puguem acompanyar, puguem aconseguir diferents objectius per a que aquesta persona se desenvolupi en tots els àmbits de la seva vida, a nivell cognitiu, a nivell emocional, a nivell relacional amb la resta de les persones, etc. Sobretot és important destacar, o sigui, per mi és, la musicoterapia és com una excusa per a aconseguir objectius que amb altres teràpies o amb altres vies és més complicat. Aquestes jornades de musicoteràpia varien segons els participants i l'orientació que li doni el musicoterapeuta. Susana Sarrà, musicoterapeuta veïna del municipi, ens explica la seva intervenció en aquesta jornada. He parlat sobre la musicoteràpia aquí a l'Escola Municipal de Música. Avui és una àgora d'aquí de Tarragona, però és de l'Associació Catalana de Musicoterapeutes, i m'han dit per exposar, i penso que és un plaer estar aquí al mateix municipi on treballo, parlant de la musicoteràpia aquí a l'escola. Una mica com ho vam vehicular en els inicis, és a dir, una mica els antecedents que va haver abans de fer l'aula de musicoteràpia, i una mica com funciona. També he parlat d'alguns dels alumnes que estan amb mi allà a l'aula, i penso que és una cosa interessant perquè, bueno, es fa aquí, i a més tenim la possibilitat de donar a conèixer, no?, l'Escola Municipal de Música d'aquí, del municipi. A més de la Susana, la Mar Martori i l'Edu Ventura van exposar les seves ponències en el marc de l'onzena edició d'Àgores de Musicoterapeutes de Tarragona.